Hola Pomelo, que ja sé que em trobàveu a faltar, ja estic així de nou en els Premis Carles Santos de Castelló. M'he posat d'estrelles avui ben a conjuntar perquè estarem rodejades d'estrelles tota la nit, així que acompanyeu-me. I així estem amb el conseller Vicent Marçà, com estàs? Molt bé, contentíssim de poder tornar a organitzar els premis i que es reconega la grandíssima tasca que fan els nostres músics. Són ja 4 edicions. Podem considerar ja els Grammy de la música valenciana? Ens agradaria, així ho hem fet. Vam crear aquests premis precisament per a que es consolidaren i que la ciutadania valenciana pogués reconèixer el grandíssim treball de tots els músics, les músiques valencianes, i esperem que sí. Teniu bon focarro, eh? Sí, molt bon focarro. Teniu un focarro... Però tu estàs en tots els saraos. Quan descanses? Efectivament, és una bona pregunta. No em faig explorar, no em faig que comenci a pensar. No, així sarau que n'hi ha en Tapsapin que estem. Ara més que ho hem notat molt este any, que han tornat els festivals presencials, les entregues de premis, les gales, jo crec que això dona molta vida, no? I està guai també que n'hi hagi moviment. A mi que últimament m'agrada anar a saraos, jo crec que l'any que ve hauríem de no treballar i presentar-se com a un grup a lo Pimpinela, tu i jo. Ah, mira, pues podríem fer-ho. ¿Quién es? Soy yo. ¿Quién vienes a buscar? A ti. Esteu contents per este premi que heu guanyat? Moltíssim. Super inesperat i super agraït. Bueno, no parlo valencià, pero... ¿Y tú dónde eres? Soy de Inglaterra, pero vivo en Valencia y he conocido a esta gente maravillosa y hemos hecho esta colaboración con Seda Jazz y estamos flipando. La verdad es que no lo creemos todavía. El millor disc de música urbana és per a Zoo. Què feu amb tant de premi? Jo no en tinc cap a casa, no me'n donen cap, es guarden tots ells, són uns acumuladors. Qui de vosaltres es queda? Jo és que em vaig fer una habitacioneta aposta per posar-los. Tinc les medalles de quan jugava a frontó i ara els premis estos. Contentíssims. Faena feta no porto d'estor, què es diu? Ves a Aràbia. Nosotros somos los más felices cuando estamos en el escenario, la verdad. Entonces, sí, esta parte del premio para nosotros es muy importante. Es muy importante, sí. Òscar Brit, millor cançó d'autor, què suposa per a tu este reconeixement? És cert que tinc molt de reconeixement de la gent que jutja les coses des de la crítica a els que formen part dels jurats. Així que no vaig a negar-los la paraula i ens estem molt orgullós de la meva tasca de tants anys, sobretot des d'un terreny totalment independent, molt independent. El premi és per a les Folies de Carcaixent. Este treball que dut a terme per tot el grup, però encapçalat per el director, Xavier Rausell, i el director de la rondalla, Artur Puchal, que estiga així esta nit en els Premis Carles Santos, crec que és un primer pas per a que la música tradicional d'arrel estiga present i siga reconeguda com algo patrimonial. Marcel el Marcià, per secrets dins d'una caixa, dins d'un calaix. Tingues confiança i somriu-li al món. Millor dit de música familiar? Millor disc de música familiar. Un reconeixement que ja era hora que no li tocarà tant a Miquel, no? Bueno, és com som i el que anem fent i anem aprenent tots i està bé que quan arriba està bé perquè sempre és bon moment per a un reconeixement així, no, Carles? Tu què dius? No ho digueu molt fort, lo de Dani, que després s'enfada, I no està per així, no? Pomelo, tío, tenías que ser tú. Però és que me'n Pomelo. Ah, val. Són coses que t'animen, no? A continuar endavant i tirar i, bueno, i això. I el premi, de fet, el premi ja havia estat funcionant perquè no el Premi Carles Santos, però sí la gent ja ens havia dit que el disc li agradava molt, i això ja és una gran recompensa. I avui, clar, quan ens diuen això és com Carles, que som nosaltres. I el Premi Carles Santos a millor disseny és per a Jorge La Huerta per Le Dancing Pepa. I el Premi Carles Santos al millor vídeo musical d'enguany és per a Zoo.
Millor videoclip, Llepolies de Zoo, un altre pa casa, no? Deixeu ja de nominar-nos, ja. Jo crec que ja està bé, no? Vull dir, ja... Així a la parelleta. Bueno, què hem de dir? Que un plaer i recordar que això, el que hem dit en el discurs, que l'audiovisual és una cosa comuna, que es crea entre tots i este premi és per a tot l'equip que ha fet possible Llepolies. El Premi Carles Santos a la millor gira espera. Això encara va pa llarg. Jo ja m'he perdut en la gala, vaig a veure si Nerea se'n fem-ho compte. Nerea, tu saps qui és este? Emma, o sigui, no és precís que m'entrevistes com estic ara mateixa. I no, òbviament, no sé qui és. Vos he de contar també que m'estic fotent un entrepà de llonganisses i tortilla. A veure. Això és el que me queda d'entrepà. Truita, llonganissetes, tomateta... Però a mi m'havien dit que n'hi havia catering així. I unes bubotes refrescant-se per les aigües del... Zoo. 3 premis ja, que suposa per a Zoo este reconeixement. En aquesta ocasió molt especial perquè és un disc que per a nosaltres ha sigut, jo crec que la culminació de molts anys de treball, ha sigut el disc on més a gust ens en sentim, és el millor moment de la banda ara. Final de gira a Madrid i Barcelona. Has pensat ja en quin mitjà anirà a gravar-vos? És un guinyo-guinyo? Home, n'hi ha uns d'Idontinyent que tenen preferència sempre. Spanish Brass. Superfeliç perquè aquest disc va néixer en els mesos més complicats de la pandèmia i es vaig estar ahí i el fet d'haver-lo pogut portar a terme i que ara has carregut el premi és molt emocionant. Falta un 5è per al quintet i així que l'any que ve tindreu el quintet complet, uno per a cada un. Ojalà. Jordi Sanz. El valor que li posa és el reconeixement que se li està fent a instruments que d'una altra manera estan un poquet encasillats i maltractats, com és la bandurria i el llaüt. Per tant, si puc posar el meu granet d'arena en això, en pegar el pas i que la gent els veja com un instrument com pugui ser un violí o una trompeta, doncs jo content. Premi honorífic per a Francisco Latino, no? Sí, Latino és el magnom que tinc i tots els amics, tots els companys me diuen Latino, sí. Què suposa per a tu este reconeixement? Bueno, per a mi i per a tot el col·lectiu Sedallars, després de tants anys lluitant per a promocionar la música que ens agrada, fent activitats, fent formació, bueno, una increïble quantitat de concerts, fent discos, que estem tots sempre lluitant per promocionar el jazz i que tinga el joc que li correspon i poquet a poquet per aquest reconeixement ha sigut important per anar entrant ja en el camí de trobar el puesto que li toca al jazz. T'agrada que el diguem el nom Latino per a que no el confundisquen per el cantant Francisco o...? No, la cançó és Latino, tengo el sabor de una copa de vino. El millor disc de pop es para Luis Prado. Ya no puedes volver atrás. Bien, la verdad es que muy bien, muy bien. Venía sin nada y me lleva aquí un piano con orejas, que estaba muy guay. Estoy muy contento porque, bueno, tengo la impresión de que quizá el jurado valora un poco también la trayectoria anterior, no solo el disco. Pero bueno, estoy contento porque el disco costó un mundo traerlo al mundo. Estàs content? Te'n vas a casa en un pes més? Perquè veig... Sí, además no me voy a casa, me voy mañana a tocar con Miguel Ríos en Tarragona, así que nada, pues tendremos un poco de fiesta. Te l'emportes de gira amb Miguel Ríos, sí, el premi. Efectivamente, lo voy a poner mañana ahí en el piano de cola. Santero y los muchachos. Santero y los muchachos està tocant, jo sóc el mànager de Santero y los muchachos. Sí. Que hem anat al que té la pela, no? No, el que treballa. Els altres no treballen. Manager és una paraula molt anglesa, a mi m'agrada encarregat, jo soc l'encarregat de Santero. No, jo estic treballant en ells des del principi, des del 2015 vaig començar aquest projecte i bueno, pues estem molt contents del premi aquest perquè és pues, una mena de reconeixement al treball i perquè dona vigor a la indústria valenciana i estem molt satisfets de com estan funcionant les coses per així, sí. Tu m'has dit que tu eres el que treballes, però els del grup estan ahí dins treballant i tu estàs així presumint el premi? Estan tocant ara,
però això és divertit, tocar està guai, tocar està guai. No, ells són uns animals de composar i de tocar i ara estan treballant, el disc és del millor disc de rock, perquè és una meravella el que han fet. Sandra Montfort. Sandra Montfort, millor disc i millor artista revelació, enhorabona. Moltíssimes gràcies, estic molt contenta. Què suposa este reconeixement en este primer any per a tu en projecte en solitari? Bueno, pues porto molt de temps treballant en la cultura, des de fa molts anys, treballant amb altres artistes també i, ostres, per fi comencen a reconèixer la meva faena d'alguna manera des de les institucions, que també és molt important, no només que el públic ho reconega, sinó les institucions, perquè li dona un poc de sentit també a tota la faena que n'hi ha darrere. I per últim, conseller, n'hi ha ajudes per a mitjans de comunicació, també per a la música, i per a quan per a canals de YouTube com Pomelo Diàlegs, jo agranant cap a casa. Doncs espero que pugueu arribar als continguts transmèdia i mèdia que podem posar els ajudes també als mitjans i espero que per ahir pugueu tindre algun tipus d'ajut. L'important és que en els formats que siga el valencià arribi al conjunt de la ciutadania i en tots els formats i en tots els usos i això vosaltres feu una grandíssima tasca i a més també evidentment donant suport a la cultura, així que gràcies també. Bé, Pomelo, jo crec que això ja s'ha acabat, perquè així ja no queda ningú, i crec que ja va sent hora de que anem a sopar. Així que, Mone, que si no ens quedarem sense sopar.